realment la volta va ser un èxit. Després de tants anys, pensem que la ciutadania va respondre, que va ser un espectacle molt bo i a més a més podem dir que la nostra etapa va ser la que va decidir qui era el guanyador, el Valverde, perquè va ser realment una etapa apassionant. Ara bé, tothom hem vist els vídeos que corren per la xarxa, els munt de vegades que s'han vist, en què tant el divendres com el dissabte, tant l'arribada cap al port com la sortida des de Tortosa, es van haver problemes al pont. Aquí una mica més denota la manca de previsió, la manca de planificació en una obra que segurament quan se va acordar que vindria a la volta tothom pensava que el pont ja estaria acabat.